Mare, com estàs avui? Cansada, no ho veus? Que vols una mica d'aigua? Sí, potser sí. Mira, mare, la tercera persona que va cap a l'habitació avui ja. Pues jo porto 3 dies dormint en aquest llit al mig del passadís. Però és que ets un de la mútua. Però aquest hospital no és públic?